I parlant de monstres, ara trobo faltar en Jordi Ventura, que no falta mai a la cita amb, la, amb el folclore català, però ja deu estar al caure, no pateixis. Ah, que no falti, eh? No, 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 que no falti. Que no falti, que no podem començar. Però començarem igual. N'hem fet. No puedo! Sí, que puede. Avui, una bèstia del folclore alt empordanès. Sí? Concretament de la bonica vila de Llers. Mm. Una bèstia que es diu el comte Estruc. El comte Estruc. Sí, senyors. Aquesta és la figura que introdueix avui a la secció de folclore català en Jair Domínguez, ara sí amb la presència d'en Jordi Ventura. Hola, què tal? Jordi, hola, què tal? Doncs res, parlant aquí del comte Estruc. És de Llers, de Llers de quina zona, m'has dit? De Llers de l'Empordà. Ah, molt bé, molt bé. Quin altre Llers coneixes? Està al costat de casa teva. Sí, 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 està molt... Puc anar amb bicicleta. L'has vist? No, no el poble, sinó el monstre aquest. No. Volta no, pels teus rodals? No, no personalment, però sé de gent que li té por. I això per mi és suficient. I podem veure el comte Estruc pel Google Maps? Segurament sí, perquè té localització pròpia. A la plaça de l'Ajuntament. Doncs per aquí van els trets. Estem parlant de vampirs, senyora. De vampirs de veritat, eh? Ai, mare. Amb aquesta música ja em va bé. Vampirs de veritat. No, no, sí, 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 no dels monyes de Crepúsculo. No! Vampirs. Ah, sí? Vampirs sí. Que maten gent i queden amb Satanàs per anar a fer maleses pel món. I resulta que el primer vampir no és aquell romanès xiflat que tothom coneix, que empalava gent i tal, sinó que era un català. Què dius, el comte Estruc, sí, senyor. Era un senyor que vivia a Llers durant el segle XII. És a dir, molt abans que qualsevol altre vampir que s'ho passi pel cap. El tio estava obsessionat, quan no era vampir, eh? Quan era vampir, que abans de ser vampir havia sigut persona. Estava obsessionat amb el catolicisme i va obligar els empordanesos a abraçar la fe de Crist. Mira si és bona persona. Mira si és bona persona, però greu error fer això a l'Empordà. Obligar a que la gent es faci d'una doctrina, això és complicat. És que els de l'Empordà no s'ho pot lligar curt. Amb no, res, eh? No, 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 no amb res, ni amb una cosa que en principi és de bona fe, com és la fe cristiana, no? El primer que va passar per davant de casa del comte Estruc, quan va dir que això és una creu, que heu d'abraçar la fe, el va maleir i el comte va morir automàticament. Carai. Mare meva. Automàticament, mort, i aquella nit va tornar a la vida convertit en un jove endimoniat. Cara de bona persona, eh? De veritat, sí, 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 molt, molta, molta. És, fixeu-vos que deixa de ser un vell moribund a ser un jove endimoniat, que és tot el contrari. Està enredant com una xina. Ja anem per feina. Descripció policial del comte Estruc. Vinga. En la seva faceta de jove endimoniat, no oblidem. 1,80 m, aspecte de dandi, bones maneres, accent francès i ullals. Un dandi del segle XII. Un dandi del segle XII. Sí, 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 sí. Eh? És interessant. Això, hi ha molta pell de vellut i molta capa. I molta xistera, potser. I, no? I xistera jo crec que no, per si volia passar desapercebut. Que no es portava molt la xistera en aquella època, més que res perquè un cop de destral no frenava res, la xistera. D'acord, ja el tenim situat, ja tenim el retrat robot del comte Estruc. Vivia en un castell en runes, que hi ha a Llers, n'hi ha un a la plaça de l'Ajuntament, i n'hi ha un altre que està fet picadillo, que en principi és, deu ser aquell. I què feia aquest senyor? Doncs seduïa a les noies joves i les deixava prenyades. Això sempre ho tenen, els sempre vampirs. Sempre passa, sempre passa. Això ho tenen. I al cap de 9 mesos, aquestes dones parien petits monstres amb dents que morien només néixer, perquè la tradició diu que un vampir no pot tenir fills. I hasta me caía bien. Ah, és contra natura. És per contracte, no poden tenir fills, els vampirs. I sortien nens amb dents. Nens amb dents que es morien automàticament, perquè un nen amb dents és un monstre. Però les dents on les tenien? No, no, a la boca, eh? No al voltant, com uns pinxos. Clar, que no fossin uns critters. Saps el que vull dir? O cactus. Aquest horror va durar un temps fins que el monstre va ser trobat i mort per una monja vella. Mm-hmm. La llegenda explica molt, fa èmfasi en això de que era vella, eh? No sé per què. Altres versions diuen que per un ermità jueu que el va fer descansar en pau amb un sortilegi relacionat amb els rituals de la càbala. Carlos Figueruelo, aquí segurament. Aquí el teniu, era aquest jove jueu. Sí, com sigui, algú el va pelar. Però quan hi ha dubtes sobre qui el va matar, vol dir que encara és viu. I això és el que ens expliquen. Ens explica la gent de Llers, que encara volta el comte Estruc per aquí. El comte Estruc, senyors, quan tu dius que algú és mal Estruc, com en Carlos Sainz, per exemple, no estàs dient que sigui un vampir. Ah. Sinó que d'aquí, amics, d'aquí ve la paraula. Malestrugança, malestruc, exacte. O sigui, ser un malestruc era la part dolenta del comte Estruc, és a dir, aquell jove endimoniat.